l'apuntador després de veure el cost de vida a la Villarroel amb els 4 intèrprets, amb la Catherine, amb el Pau, amb l'Anna i amb el Julio. Hi ha una cançó dels Blues Brothers que és Everybody Needs Somebody. Seria una mica això? Clar, l'obra, l'autora crec que vol tocar moltes coses, però potser seria aquesta, o us quedeu amb aquest tema o us quedeu amb uns altres? Anem d'aquí cap allà. Sí, és una de les... Parla del cuidar-se, no?, aquesta funció, i del deixar-se cuidar, i del confiar en l'altre perquè et cuidi, i si la tesi, si n'hi ha alguna, que no és una obra de tesi, com m'explicava el Pau Carrió ara presentant l'espectacle, és que tothom necessita algú, i jo estic completament d'acord amb això. Sols no anem enlloc, no? Ens necessitem. Tot i que hi ha desconfiança també, vull dir, no te'n pots anar o com qualsevol que passi pel carrer i et vegi. No, però al final hi ha una mica d'esperança, no? Vull dir que al final aquests dos que estan tan sols es troben i sembla que hi ha esperança en aquesta humanitat, que sembla que al principi doncs, sigui pura desconfiança i després, mica en mica, vas veient que tothom està igual, vull dir que no ho sé. I pel Pau i per la Catherine, quin seria el tema principal? Sí, jo crec que és aquest, però és veritat que l'autora parla bastant de la classe, no? De com influeix la classe, els recursos i les circumstàncies per poder tirar endavant amb més facilitat, tenir xarxa, tenir ajuda, no? I tu amb què et quedes? Jo, el que has dit m'ha agradat, però també afegiria la capacitat de supervivència, de trobar-te en circumstàncies que tu no pots dominar o que no depenen de tu i com t'espaviles d'allà de la forma més humana i que estigui al teu abast, no? Se m'acut un altre tema també, que la vida va bé normalment fins que un dia de cop i volta tot es gira. Sí, la vulnerabilitat, no? Sí, últimament anem parlant bastant d'això pels teatres, crec. Però és que és un bon lloc per fer-ho, crec, el teatre, no? Per recordar-nos que som vulnerables i fràgils, i això fa que ens necessitem, clar. Tots esteu molt bé. Suposo que a més l'Anna i el Pau en particular han hagut de treballar encara més des d'un altre punt de vista, perquè ells hi ha un cas de tetraplègia i un altre cas de paràlisi cerebral. Com ho heu treballat? Us ha costat molt també combinar text amb gestualitat? Home, jo bàsicament des de la immobilitat és la impotència màxima i és a dir, la meva feina penso que ha sigut una mica més senzilla a nivell físic perquè bàsicament és amb la veu resoldre tota la teva corporalitat, és a dir, que tot al final s'expressa per la veu, perquè quan a la vida te n'adones que quan et falta aquestes eines amb les que també ens expressem corporalment és terrible, és una altra manera de fer i és una mica, bueno, una mica dur, sí, per què enganyar-nos. Tu, Pau? Sí, jo crec que precisament per lo impossibilitada que estàs, em sembla que com a actriu gairebé t'ho treuen tot, no? Per tant, de senzill, res, serà molt, molt complicat. Home, el físic sí, doncs, a través d'observar, d'haver anat a l'Institut Goodman, de triar i de jugar, saps? De tampoc posar-se molta motxilla de complexos i bueno, ser una mica lliure. I és veritat que, més enllà de lo físic, tots quatre hem hagut d'entendre el que significa ser cuidat i cuidar en aquests termes, perquè ens parlaven molt des de lo emocional també, a la Goodman, no? Ens parlaven molt de què necessita algú com el meu personatge en un assistent, o com dedueix per una parella que estaven junts de sobte tornar a cuidar-se i tornar a connectar, no? Bueno, un movidón. Un movidón, molta feina. Acabo. Donem a cadascú una raó per la qual el públic hagi de venir, però que vindran, perquè ja és la Villarroel i venen, no sé. Per què hem de venir a veure l'obra, Catherine? Perquè és la vida. Sí, jo resumiria com la vida. Pau.
perquè almenys és el que estem veient, doncs la gent s'emociona a través del sentit de l'humor i de la vulnerabilitat dels personatges, no? I de la intel·ligència. Anna. Perquè tornin a casa amb ganes de viure el present absolut i el privilegi el privilegi de sentir-se bé quan estàs bé i valorar-ho, no? Perquè és el que has dit tu abans, no? Que d'un dia per l'altre et pot canviar la vida en segons. Una frase del Julio, no? Ho diu en un moment determinat, no? Hosti, valorem el que tenim, no? Fins que no... I tu? Perquè apel·la a la màgia i els senyals són reals. I a banda, perquè tots quatre estan molt bé i l'obra dramàtica no perd el sentit de l'humor, és realisme pur. Carme Mancova, Pau Roca, Anna Saúl, Julio Manrique, moltes gràcies, molta merda i sort amb aquesta Moltes cursa de gràcies, Cosa Vida. Moltes Gràcies. Moltes gràcies.